Em dic Jordi Raya, vaig entrar a Sorea l'any 1998, porto 20 anys treballant a l'empresa i em dedico a la gestió i control de la planta potabilitzadora. Dia a dia el que fem és mirar al matí el telecontrol per visualitzar com ha funcionat la planta durant la nit. Aleshores agafo el cotxe i em desplaço cap a la planta per seguir in situ el que és el control de tot el procés depuratiu. L'aigua entra per gravetat del riu Llobregat a dins la captació. Aleshores supervisem que l'entrada sigui correcta i un cop a dins de la captació hi ha unes bombes que eleven l'aigua al decantador. Al procés de decantació hem d'aplicar un producte coagulant per eliminar els sediments que ens porta l'aigua del riu. I mecànicament, per un sistema de lameles, el que fa és sedimentar el fons o el fang. Un cop s'ha decantat els sòlids en els decantadors, ja tenim l'aigua a punt per entrar a filtració, amb uns filtres tancats on hi ha una diferent granulometria de sorres que el que farà és retenir els sòlids mitjançant aplicant un coagulant. Hi ha 3 colors de tubs que és per indicar l'estat en què arriba l'aigua. L'aigua verda és l'aigua d'arribada dels decantadors a punt per filtrar. Aquí el color vermell és l'aigua bruta que hem d'eliminar per fer la neteja dels filtres. I l'aigua carbassa ja és el trasbàs que hi ha a punt per fer la sortida cap als altres filtres i a la vegada la blava és la de sortida neta i l'aigua ja filtrada. A dins de la planta portem uns controls que ho fem servir amb uns turbidímetres portàtils per fer un seguiment diari de quan entra l'aigua fins a que surt, doncs fer uns controls de terbolesa. Un cop tenim l'aigua filtrada i sense terbolesa ni impureses, amb una transparència perfecta, aleshores l'hem de desinfectar. És d'obligació donar una aigua clorada. A partir d'aquí tenim un sistema automàtic de dosificació de desinfectant per complir sempre la normativa i que tinguem una aigua perfectament desinfectada i de qualitat a distribuir a xarxa. L'aigua que ens arriba del riu no és 2 dies igual. La meva feina és vigilar, ajustar la planta per donar una aigua perfectament neta a cada moment. Jo a la gent li diria que quan obre una aixeta, un gest tan senzill i tan normal dins la vida quotidiana, que darrere hi ha un esforç, una dedicació i un control exhaustiu perquè puguin tenir una aigua en condicions.